seguim en directe al magazín de Ràdio Sant Feliu. Caram, no es queixarà, eh? El rebem amb bombo i platerets. Ell és en Xavi Bax, de Cinebax. Xavi, molt bon dia. Molt bon dia. Benvingut i ben trobat. Feia temps que no ens veiem. Bueno, és que la vida té les seves vicissituds, per dir-ho així. Sí, sí que és veritat, sí. Xavi, avui volem parlar de la mostra de Cinebax de la Mediterrània i el Llevant, que comença, si no m'equivoco, demà dijous. Correcte. Molt bé. I que centra la seva atenció en Palestina. Correcte. Tema de molta actualitat. Deixant de banda Trump, que ara parlàvem fora d'antena, deixant de banda això, que portarà cua, Palestina encara està molt, molt present, sobretot en els darrers mesos, no? Explica'ns una mica per què heu triat aquest tema. Entenc que per l'estricta actualitat, no, també, tot i que és un tema que fa molts anys, no? És recurrent, eh? Fa dos anys parlàvem precisament quan hi havia la gran esbombada de la guerra d'Ucraïna. Dèiem el títol d'aquesta edició, la que feia 16, parlàvem de les guerres invisibles, aquestes guerres enquistades. Una d'elles era Palestina. El que hem fet ara és, a diferència dels altres anys, que fèiem una mirada molt diversa, molt àmplia, del Mediterrani al Llevant. Volíem filmatografia d'Egipte, de Marroc, d'Argèlia, de Tunísia. El que ara hem fet és concentrar-nos al Llevant i, sobretot, tal com diem, la mirada al Llevant i el cor a Palestina, amb la idea de posar el focus en el que està passant. Amb això ens ha obligat a recuperar pel·lícules d'altres edicions per poder donar aquesta visió concentrada i també de l'evolució d'aquest conflicte. I no només quedant-nos aquí, sinó també amb una mirada internacional de veure què hi ha darrere, el que diem la guerra per l'hegemonia, que per tant, d'alguna manera, contextualitza el que està passant. Ho hem fet, per tant, concentrat només en 4 o 5 països, i amb 4 seccions, una d'elles Palestina, la resistència a l'ocupació, l'altra Israel, laboratori colonial, l'altra són les relacions internacionals d'aquesta guerra, i Iran, que és un altre... No hem pogut entrar en Iemen, no hem pogut entrar en Síria, el context d'Ucraïna ens sobrepassa, però està molt present en molts dels documentals, i per tant aquesta seria la nostra selecció. Són 14 pel·lícules classificades en aquests 4 seccions, i com que sabem del poder de les imatges, del poder del cinema, però també de les seves limitacions, hem buscat, creiem que hem tingut la sort de tindre dels millors especialistes sobre aquesta temàtica. Vindrà la Carme López per parlar de Hamas, que és una organització que governa a la zona de Gaza i que té, per tant, una presència molt fonamental en tot el que està passant ara. Vindrà per l'Aixasso, que és del País Basc, que ens parlarà sobre el tema de Polònia. Hi haurà un israelià, que el seu llibre és L'eclipsi de la societat israeliana, molt de la dissidència israeliana, polític, activista, un tema que busca el seu lema, és a dir, que ells volien que Israel fos Atenes i ha acabat sent Esparta, una ciutat militaritzada. I llavors parlarem també cinefòrums amb l'informe del Delà sobre la banca armada, qui financia el genocidi, la presència dels directors que ens parlaran de Beirut, del Líban, i també la xerrada que ens contextualitzi el doctor Cirera, que ens parlarà sobre el tema internacional. És relativament fàcil produir i distribuir cinema des d'aquests països? El que ens hem trobat, i hem d'alguna manera... hem travessat una mica la línia vermella, que era no tindre produccions israelianes, perquè el tema de som dels cines que estem escrits a la línia del BDS, el boicot de les inversions i sancions, però hem cregut que aquesta vegada havíem d'utilitzar el potencial del cinema dissident israelià, com s'autonomenen, que han tingut, diem, la valentia dintre d'Israel de gravar coses que no poden gravar els palestins. Una pel·lícula com el The Lab és una pel·lícula que fa un seguiment de la indústria armamentística israeliana, que és el seu puntal, el seu vertebrador, la seva economia, que es porta de tot el món, també aquí a Espanya, i que, per tant, serveix
ells anomenen que és una, són armes, són productes, diguem, validats científicament, podríem dir-ho, perquè saben que maten i palestins, eh? Vull dir, estan comprovades in situ. I això, aquesta garantia d'estar aprovades, d'alguna manera els dona com una aureola de dir són armes eficients. Però també l'altra pel·lícula, H2, d'Occupation Lab, torna a sortir la paraula laboratori i ens passa el mateix amb Dos nens al dia, que és una tècnica que els directors israelians han anat gravant de com intimiden el jovent per alguna manera, per tant, de dissuadir-los i, per tant, d'espantar-los. Hi ha una altra pel·lícula que es diu Innocents, nacidos militares, que entronca molt amb la ponència o amb la presentació del llibre de l'escriptor Margalef, que és israelià, que parla de la militarització. Torno a agafar una frase del Margalef que ve a dir: abans era una societat que tenia un exèrcit i ara és un exèrcit que té una societat. Aquest documental parla de com el jovent, podem dir, els adoctrinen o els conformen mentalment per convertir-se en membres d'un exèrcit que ha de tindre com a funció la neteja ètica. Si no neteja i no poden netejar-los, els exterminen. Això és duríssim, perquè també parlen de les conseqüències per la població israeliana, perquè has de fer un salt mental d'això, de ser una democràcia com Atenes, a convertir-se en una ciutat militarista com Esparta. I hem tingut que, i ho hem fet, sabem que té les seves contradiccions, però és la manera de poder mostrar les diferents tècniques, els mateixos dispositius que tenen per acabar de fer aquesta neteja ètica o acabar amb qualsevol eliminació que després exporten a altres països. La mostra, una vegada més, una, és que clar, volia dir una mostra, però em faig redundant. Una manera, no, de mostrar la realitat des d'un vessant crític i mostrant realment realitats molt dures, molt actuals, algunes enquistades, com deies, però molt dures. S'intenta en la mostra incorporar alguna pel·lícula que serveixi una mica de respir? Sí, sí, hi és, eh? Tenim Gaza, Mon Amour, que és una pel·lícula que passa a Gaza, que parla de l'amor a edats madures, per dir-ho així, i que, per tant, dona un cert aire de que dintre de tota aquesta barbaritat, d'aquestes massacres, hi ha també un tipus de vida que, o un tipus de gent que intenten mostrar la seva resistència sense alterar massa el desig i la voluntat de ser feliços, no? Però també hi ha dues pel·lícules iranianes que, sense deixar de ser crítiques, tenen una visió, diem, de cinema més universal. Per exemple, el meu postre favorit parla també de l'amor a la maduresa a Iran, sense deixar ser crític amb la postura del règim amb el tema de les dones. I una altra, que es diu la semilla de la higuera sagrada, que també és una pel·lícula, s'acosta més cap a tirant a un thriller, eh? De totes maneres, hi ha el Beirut, que és un documental fet per gent de català que parla de la vida en rosa, de l'elit cristiana. És un documental que veus precisament la gran diferència entre el que podia ser la postura libanesa de Hezbollah i la postura dels cristians maronites, en aquest cas, que d'alguna manera és van ostentació del que es deia abans, que l'Iban era la Suïssa del Llevant, no? Per tant, i això d'alguna manera trenca la duresa de moltes dels documentals. I, per exemple, Les ombres del poder, que el seu nom original és Shoshana, que és el nom de la protagonista, és una ficció sobre el naixement de l'estat d'Israel. És molt thriller, no veig que passa bé, però t'està posant el focus. És un director molt reconegut anglès, ell ho fa des d'aquesta visió, que de veure com ja els primers colons israelians ja utilitzen mètodes terroristes, no només els àrabs, sinó contra l'exèrcit i la policia britànica. Però ho fa d'una manera que passa com molt bé, però t'està dient al tanto que estem posant el foc en una qüestió que ningú, ell mateix, el director, diu que no se'n parla, però la colonització als israelis també va afectar a la policia i als colons i a l'exèrcit britànic perquè anaven contra ells d'una manera, i a la pel·li es veu molt bé
el no ser documental té una certa lleugeresa que permet ser una mica... Hi ha una altra que es diu Hollywood Gay, que no és dur perquè és dintre de la secció internacional, que parla de la fugida o de l'abandonament de la base central de la CIA a Afganistan, que es deia Hollywood Gay, no el nom, no el van posar els talibans, sinó que els van posar ells, i que mostra com que es van deixar material pel valor, segons diu, de més de 7.000 milions de dòlars, helicòpters, avions, recanvis, i aquesta, diem, mostra d'aquest abandonament o d'aquesta fugida d'una potència tan extrema o hegemònica com els Estats Units, ens posa en alerta de la fragilitat d'aquest que estem vivint, d'aquesta incertesa, d'aquesta fugida, de l'aliança internacional. Hi ha una frase que ens va frapar perquè en algun moment determinat en aquest documental el cap dels talibans, un dels seus subalterns, li pregunta: està bé que ens gravin? Perquè normalment els periodistes, i no ho dic per ningú, diuen, normalment estan al servei dels serveis d'intel·ligència d'alguna potència, i diu: no et preocupis, el cap li respon, l'important és que no es facin quedar malament davant de Xina. O sigui, en un moment entra en joc aquest paper de suposadament potències que d'alguna manera semblava que no hi tenien res a veure, i que ara veiem que la correlació entre Rússia, Iran, Xina i, per l'altra banda, l'OTAN, genera un punt en què mostrar armes nuclears, com estem veient, sembla que ja sigui una cosa normal. I això posa els pèls de punta, com es diu vulgarment, perquè estem davant d'una situació molt delicada. Doncs sí. I creiem que el cine, en aquest cas, ha de poder mostrar. No, ja veiem a la televisió escenes molt dures. Nosaltres el que volíem és mostrar una mica la gènesis, l'evolució, que tinguem elements, instruments per entendre què ens està passant amb una mica de visió àmplia. Per entendre i per reflexionar-hi, no?, al voltant de tot plegat. Aquí a Catalunya tenim veus que fan d'altaveu d'aquestes situacions que s'estan vivint allà. No sé si heu intentat portar cineastes, portar directors i de més que han tingut problemes per venir, o si heu preferit comptar amb gent del territori que coneix molt bé aquestes qüestions, que fa anys que hi treballa en pro dels drets humans i ens ha passat que quasi tota la gent, diem, més coneguda o més involucrada estan desbordats, eh? A vegades tenim tantes sol·licituds, això és una bona senyal, vol dir que això interessa, és que hi ha interès, que sempre sí. Ens deien que els hi era impossible. Ara hem editat ja una versió del programa que ara modificarem, perquè ha anat gotejant la confirmació sobretot dels ponents més importants, com l'escriptor israelià, la presència també de la Itxasu, que és del País Basc, que és una experta en Palestina, i tot això ens ha fet trastocar la presència de pel·lícules i de ponents, perquè volíem que la pel·lícula anés lligada també a la temàtica. Bueno, i per tant, trobarem una altra versió, la web ja està actualitzada, perquè això ha sigut un dels temes fonamentals. Ha sigut molt complicat trobar disponibilitat a la gent, una, perquè els que estan in situ, Palestina i Israel, els hi costa molt moure's, i per tant connectarem amb el escriptor israelià via streaming, i altres perquè ha estat desplaçar-se. Un dels temes que hem pogut portar ha sigut Hamas. Volíem portar un expert, que era l'Iñaki Fernández, que és sobre Hezbollah, però bueno, volíem portar el Joan Roura, també està desbordat, volíem portar el Rafael Pol, que són d'aquí, Sí. Perquè els de fora ja van començar a veure que ni connectar-se amb streaming era possible. Amb el cas concret del Carles Cirera, que és un historiador i periodista valencià, que està afincat a Brussel·les, poder confirmar la seva presència, que també serà amb streaming, ha sigut fins abans d'ahir. O sigui que hem anat molt pendents de que aquesta actualitat està sent, diem, molt sol·licitada a tota aquesta gent que en sap, i en sap molt. Per tant, estem molt contents de que el Margalí, la Itxasu, la Carmen, tota aquesta gent estigui amb nosaltres d'una manera o d'altra, perquè la veritat és que ens ho hem tingut que treballar, per dir-ho així. Molt bé, molt bé. Amb les pel·lícules ens ha passat igual, sí. Aquests documentals crítics ens ha costat poder tindre una còpia subtitulada, que hem tingut que treure subtitulada. Sí, sí. Déu-n'hi-do la feina que hi ha al darrere, Sí, per fer la mostra. Sí.
veritat és que sí. Doncs, Xavi, recordem que aquesta mostra comença demà dijous i s'estendrà fins al dia 17 de novembre, que serà el darrer dia, que hi ha un munt de projeccions previstes i que, sobretot, convidar-nos no només a assistir a aquestes projeccions, sinó a tots aquests actes complementaris i paral·lels que es fan per tractar més a fons, no cinefòrum, sinó xerrades, no?, d'experts que poden posar en context la situació de tots aquests països, no?, i del que s'està vivint allà, no gaire lluny de nosaltres. No, aquesta és la que ens hauria de preocupar, perquè ens afecta d'una manera o altra. Sí, la idea també és donar mirades alternatives, la idea de que Israel és l'única democràcia, el Margarit desmunta tots aquests arguments, el tema precisament de les tècniques que van servir per intimidar, per la pel·lícula, el documental de la inauguració, Nordland, que va ser el premi al millor documental de Berlín, que no s'ha estrenat i que tindrem la sort de poder projectar, mostra aquesta vertent de la neteja ètnica lenta. I en aquell moment, diem, el baptista Pedro Luis diu, ens estan destruint a poc a poc, perquè són 77 anys que no són massa notícia a la televisió, perquè d'una forma un dia destrueixen un poble, destrueixen una casa, els camps de correu, les oliveres, seguen els pous i van eliminant la possibilitat de la presència dels palestins al seu territori. L'atac de Hamas del dia 7 va ser que va posar o va visibilitzar amb tot el dolor i el dany que suposa una acció d'aquestes característiques, però ha posat aquesta altra vertent de forma ràpida de destrucció. Cada dia veiem gotejar 40 palestins, nens, dones, en un hospital, a una escola, tremendo. I ho estem veient quasi en directe. Per tant, la nostra mirada no és d'actualitat, sinó de veure com hem arribat aquí, que d'alguna manera s'està esmicolant el dret internacional davant els nostres ulls. Els mateixos que fa 4 dies parlaven de la globalització com una forma de pau al món, ara acaba de més proteccionisme, més sancions, més països bloquejats, i per tant, diem, tot això s'ha esmicolat de forma que es vulnera diàriament, sense que ningú digui res. Es pot, declarar la presència, no desitjada del president de la ONU, es renuncia que l'Agència Internacional de la ONU pugui portar medicaments perquè el setge acabi portant a que la gent abandoni o acabi morint-se. No? És terrible. Llavors, una mica la mirada és més de llarga, posar el foc cap enrere, i portarem la pel·lícula, el documental, que és From Ground Zero, que és la pel·lícula que Palestina representarà als Oscars, que és un, encara vol dir que tenen ànims per poder fer aquest tipus d'activitats, que són 22 curtmetratges de total actualitat filmat per cineastes palestins a Gaza. És, per tant, una visió molt actual, però des de dintre, feta per gent molt diversa i que mostren el que estan vivint aquí. Però, ja dic, el més important és el context i una mica les tècniques que estan fent servir per fer aquesta... ja no, l'ONU es diu, el Tribunal de l'Haia parla de genocidi, creiem que és clarament una neteja ètnica. Doncs recordem, mostra de cine baix de la Mediterrània i el Llevant des de demà mateix fins al proper dia 17. Podeu consultar el programa actualitzat a la seva pàgina web. Xavi Bax, moltíssimes gràcies, com sempre, per esclarir-nos una mica tot aquest entrellat de pel·lícules i d'activitats paral·leles que envolten aquesta mostra. Gràcies. Que vagi molt bé. Gràcies.